Ells no ho van fer. És de justícia que els nostres sí. Pues a mi no me hace gracia! Un moment. L'equip de Cracòvia també vol fer un homenatge al vostre equip. Ah, homenatge? Ara les imitacions les llamai homenatge? No, però sí, fem sempre des de l'admiració i mai hi posem mala llet. Sí, ja. Bueno, hombre, un passillo sempre és un passillo, no?